40 anys fan els Diables del Clot. Aquest barri barceloní va veure néixer la seva primera colla. L'any 1977 hi havia balls de Diables, sobretot cap al sud de Barcelona, i han volgut que participin del seu aniversari. Doncs avui el que fem és tancar de fet una sèrie d'actes, que són els que hem fet del 40è aniversari de Diables del Clot. Avui exactament el que fem és el correfoc del 40è, el correfoc on el que vindran seran les colles prèvies. Durant les festes de primavera vam fer un correfoc de família, un correfoc que venia, van ser les colles que es van crear a Barcelona als anys 80. Llavors vam compartir, era una mica un correfoc amb la gent que sempre hem fet la història a Barcelona. Ara hem anat enrere, ara el que hem fet és anar a buscar les deganes, anar a buscar les colles anteriors, són totes les colles que ja existien a l'any 77, llavors el que hem intentat és portar totes les que hem pogut, segurament en faltarà alguna, que no se m'enfadin si alguna en falta. Hem intentat que hi fossin totes i que poguessin mantenir, a més, el seu estil aquí dintre. I el que hem fet és això, portar una mica els nostres orígens aquí al Clot. Són bastant conscients i, a més, ens coneixen, diguem-ne. Com a mínim saben que intentem fer alguna cosa. Hi ha diferències, evidentment, són dos estils totalment diferents de correfoc. També és veritat que nosaltres el que estem fent, el que estem intentant, és ser una mica més acurats amb el correfoc, intentar depurar-lo una mica, intentar que sigui una mica més ordenat i també donar-li una mica d'estil, una mica de qualitat, i això es valora, això realment es valora. A més, com que ara fa molt poc que han creat la Federació de Balls Tradicionals, han canviat també una mica la seva forma de veure els Diables i crec que això és valorable. D'entre els balls de Diables que hi participen, són singulars els de Reus, que tenen també els personatges clàssics, però els Diables hi participen d'una manera individual. Cadascú porta el seu vestit i la seva bossa amb els seus coets. El Clot es va agafar 40 anys que va néixer la colla d'aquí i han invitat a tots els balls de Diables que ja existien en aquell moment i per això hi ha una representació dels balls que existien als anys 70 a tot Catalunya. Nosaltres, conscients, sabíem que existia el Clot i que existeixen moltes altres que van néixer per aquelles dates, però bueno, sempre és com a divertit que et convidin a una trobada d'aquestes característiques. El Clot, fa uns anys va haver un intercanvi entre seguicis festius de Reus i de Barcelona. Nosaltres vam anar a actuar a Barcelona i quan va venir Barcelona a Reus, els Diables que van venir van ser els dos Clots i personalment era la primera vegada que els veia actuant. El Ball de Diables de Sant Quintí de Mediona és singular per la seva vestimenta i la seva continuïtat, que ha tingut les mínimes interrupcions històriques. El Penedès és un indret on els balls de Diables s'han conservat extraordinàriament. Sí, vam venir aquí al 25è aniversari del Clot. Ara que ho dius, fa 15 anys que no veníem, perquè vam venir al 25è aniversari, per tant fa 15 anys estem davant del 40è aniversari dels Diables del Clot. També ha gaudit de continuïtat el Ball de Diables de l'Arbós, que avui també està convidat. Allà s'hi va fer la primera trobada de Diables l'any 1981 i el Clot hi era. Hi van participar el mateix Arbós, Moja, els Monjos, el Pla del Penedès, Puigdàlber, Sant Sadurní d'Anoia, Sant Quintí de Mediona, Vila-rodona, el Vendrell, Vilanova i la Geltrú, Sant Pere de Ribes, 3 colles de Sitges, Reus i el Clot. Van venir primer potser una mica, com diria jo, una mica fora de joc perquè no havien sortit i menys a l'Arbós. Però van participar com les altres 11 colles a la trobada perfectament. Jo vaig començar a fer de Diable l'any 1972, amb el Ball de Diables de l'Arbós, perquè hi havia gent de 80 anys, 75, gent molt gran.
Jo, que tenia 20 en aquell moment, vaig pensar, això, a part de que sempre hi ha continuïtat, ho hem de rejuvenir, ho hem de modernitzar, ho hem de posar al dia. Aleshores, ja dic, tot i que en els anys 70 vàrem tenir, jo personalment, problemes amb els versos, sobretot pel tema polític i de la Guàrdia Civil, etc., sí que vam decidir, falta l'Arbós com a colla molt antiga, el 1770 ja es va fer una carretillada important, doncs vam decidir fer la primera trobada de Diables de Catalunya. Vam tombar el 1981 totes les viles on sabíem que hi havia diables. Llavors, aquí avui el Clot, que, repeteixo, té la colla més antiga de diables de Barcelona, doncs vam decidir, vam anar a totes les poblacions, vam anar 2 vegades a Vilafranca, però al final no es van presentar i estan en el cartell, el qual és una pena, no els hi vull dir els que estan aquí perquè potser no havien nascut. I va ser un gran èxit, vam marcar una mica les pautes del que han sigut les futures trobades de Valls de Diables, vam parlar molt ja del tema dels autos sacramentals, jo tinc un escrit a mà del 1908 de l'Arbós, mig en català i mig en castellà, etc. I doncs això ens ha portat de les 11-12 colles que van venir a la primera trobada de Diables de l'Arbós, que eren les úniques que hi havia en aquell moment, no n'hi havia més. Ara són més de 400 i això ha pujat molt, però el que ens importa és que la lluita entre el bé i el mal, que és d'on venen els diables i els autos sacramentals, doncs que es conegui, que d'alguna manera formi part, que sempre n'ha format, de les nostres motxigangues, que són, en aquest cas, els diables. Les noves generacions han arribat als Diables del Clot, que 40 anys després de la seva creació continuen sortint al carrer i han pogut portar els balls de diables històrics del país per celebrar-ho. Bueno, això entra dintre de tot el programa que hem fet durant tot el 2017, com sabeu estem d'aniversari, de 40è. Per festes de primavera vam fer un correfoc amb les primeres colles de Barcelona, o amb algunes de les primeres colles de Barcelona, i aquest, que és l'acte que clou l'aniversari, hem volgut ajuntar algunes de les colles que estaven en actiu el 1977. I llavors hi ha tota una sèrie de colles que, la gran majoria, com ja sabeu, són centenàries. Després hi ha una que també està de 40è, que és el Pla, i aquí estem, 9 colles, que som els Diables del Clot, que són del 77, el Pla també, i després està les Borges del Camp, Reus, Vilafranca, Vilanova, l'Arbós, Sant Quintí, i crec que no em deixo ningú. A més, també ens ha ajudat molt la coordinadora de Valls de Diables tradicionals, vull dir, vam presentar també el projecte una mica a totes les colles, i jo penso que l'engrescador era això, que era com de dir, hòstia, donem valor a les colles que estaven en actiu al 77. Va haver molt bona rebuda per part d'aquestes colles, jo crec que també estan contents d'estar aquí, i a veure com surt tot. No sé si ells ens troben una colla de pes o no ens troben una colla de pes. Nosaltres realment intentem ser una colla, sobretot fer el que fem amb molt convenciment i treballar per ser una colla, sobretot fer el que pensem que hem de fer, ni més ni menys. Hi havia algunes colles que quan els deies tenim 40 anys a Barcelona sí que els hi sobtava, i altres no, altres ja la coneixien, i la veritat és que la resposta de venir a Barcelona per part d'aquestes colles ha sigut molt bona, i de seguida va ser un sí, i creiem que tenim molta sort perquè totes elles hagin volgut venir. I per tu el crucial ha sigut des que m'he llevat, perquè ha sigut tot el dia, jo estic molt emocionat perquè això és un somni per mi, personalment és un somni fet realitat, tenir tots aquests companys aquí, poder veure les característiques de cada colla, no? Vull dir, poder veure que cada colla té la seva manera de funcionar, que hi ha 3 models diferenciats molt clarament, està el model nostre que podria ser com el més de Barcelona, o entrem dintre el model de Barcelona, està el model del Baix Camp i està el model del Penedès. Llavors, jo penso que això ja és una cosa curiosa veure, tots aquests models junts. Doncs a nivell personal és un moment molt gran i molt especial, perquè realment no ens haguéssim pogut imaginar que totes elles, nosaltres vam començar a dir a veure si elles voldrien venir aquí al barri i tal, fins ara hem fet correfocs a nivell de Barcelona, a nivell d'altres poblacions, però mai ho havíem intentat amb elles, a vegades les veus potser una mica més llunyanes, et sembla que no voldran vindre, i vam decidir tirar-los la pedreta, perquè creiem que seria un acte molt xulo si volguessin celebrar per tancar els 40 anys amb nosaltres, i el fet que diguin que sí, creiem que és una gran sort.